Berta, jugo al club i tinc 13 anys. Em dic Laia, tinc 13 anys i vinc d'Andorra. Sí, la veritat que el vaig veure i vaig dir és una bona opció de seguir aprenent. Perquè com vaig tenir la possibilitat d'aprendre més, doncs em vaig decidir apuntar. Doncs molt bé, estem aprenent noves coses i també tenim uns entrenadors que estan molt per nosaltres i ens corregeixen molt els errors. Que estic aprenent moltes coses noves i tots són molt amables. Em quedaria amb la gent perquè tots són molt amables i et respecten molt. Em dic Pol, vinc de Gelida i tinc 16 anys. Doncs vam estar mirant un campus als amics i vam veure el del Morabanc i vam decidir que era molt bona opció perquè volíem aprendre i passar una bona estona i vam pensar que era la millor opció. Doncs els entrenos estan sent molt intensos però també estem aprenent moltíssim i estem convivint molt bé amb tots els companys i aprenent molt. Sí, al final quan vas a un campus et quedes amb tots els entrenadors, amb les persones que coneixes, fas molts amics i en si l'experiència.